Barcelona, Ajuntament més sostenible. Introducció de criteris de sostenibilitat en el plec d'elements de comunicació de la via pública. El plec inclou no només la producció i instal·lació d'elements de comunicació a la via pública, sinó també la seva retirada i gestió posterior. Per cada tipologia de productes es defineixen les seves característiques materials des d'una perspectiva de qualitat ambiental i economia circular. Així, per les banderoles, l'element amb més pes al contracte, i altres lones, com venecianes i torretes, s'estableix que siguin monomaterials, de polipropilè, per millorar i garantir la seva reciclabilitat respecte al material mixt anterior que contenia PVC. El contracte també promou activament la reutilització directa d'aquests elements com a matèria primera per a la fabricació de bosses i altres elements. El material restant va a recuperació i reciclatge per a produir nous elements de plàstic.